Són moltes les propostes que tenim i, clar, com que és dijous, molt les ha de descobrir sí o sí el nostre, en aquest cas, corresponsal de programació i d'agenda cultural d'aquí al Canal Terres de l'Ebre, Víctor Montecino. Víctor, què tenim este cap de setmana? Doncs, bueno, passem de puntetes per tot, que no queda molt de temps, però, bueno, destaquem, per exemple, que ja demà divendres comença la mostra de la quinzena Premi de Pintura de Francesc Gimeno. Al Museu Terres de l'Ebre, a la sala Antoni Garcia, podrem veure ja a partir de demà i fins el 28 d'abril tota l'exposició de 15 de les obres, les seleccionades i, evidentment, la que va guanyar. La guanyadora. No sé si vols que et digui horaris o ho deixem estar. Ho dic perquè no tenim massa temps. No, i a més avui en dia, com que està també internet se pot trobar, la web del Museu de Tortosa està. Perfecte. També podem recordar que este cap de setmana és el Motor Show en posta, que em sembla que vas parlar aquí ja fa algunes setmanes. I no, ja hem tornat a parlar-ho esta setmana, serà el cap de setmana, dissabte i diumenge, amb moltes propostes interessants que també les vam desglossar. Aquell qui li vagi el tuning, doncs... I el que no li vagi, a vegades només espera, Són coses xules de veure, no? Són coses d'estes que quan passen sempre te quedes mirant a veure dir, sempre descobreixes alguna cosa. Una altra cosa que m'agrada molt, art als patis. Doncs sí, continuem en posta, però ens descentralitzem una miqueta al Poble Nou del Delta. En este festival, podríem dir, d'arts als patis, on hi ha música, dansa, circ, màgies, de tot. O sigui, art, en estat pur, en qualsevol de les seues vessants. Començarà el dissabte en el pregó de Pili Cugat i Carlos Luprián i s'allargarà al llarg de tot el cap de setmana. Molt bé. També tenim la programació de la tele, perquè jo els dic a la gent que en qualsevol moment donat tenen una bona excusa per a posar Canal Terres de l'Ebre. Doncs sí, sempre es pot veure Canal Terres de l'Ebre, però jo vull destacar el programa especial, podríem dir, de The Weekly Mag, que aquesta setmana és el Dia de la Dona, doncs fan també una celebració convidant a diverses dones importants del sector que es mouen i que, des dels seus punts de vista, veurem què és el feminisme. Doncs sí, i llavors ja de cinema, avui no veurem tràilers, però sí que podem nombrar dues pel·lícules, Víctor? Sí, dues pel·lícules. Comencem pel retorn de Clint Eastwood, tant com a director com a actor principal, acompanyat de Laurence Fishburne i altres actors importants que, a mi personalment, Clint Eastwood sempre és un goig de veure. Sí, i a més són d'aquestes pel·lícules que ens fan sempre com a reflexionar una miqueta. I el que no vulgui reflexionar té l'opció de la Capitana Marvel, d'aventures, de còmic, per a passar-ho. Una pel·lícula molt esperada, crec jo, i que ens ajuda una mica a pal·liar el temps per a que estrenen la quarta de Los Vengadores. Crec que Capitana Marvel és una bona opció per a veure ja. Doncs vinga, aquí queden aquestes coses. Víctor, moltíssimes gràcies. Cada vegada te fem accelerar una miqueta més, però així en un momentet ens han posat al dia de totes aquestes coses. Gràcies. I a vostès, com els dies abans, ens veiem, això sí, que acabin de passar bon dijous. Fins la propera setmana. Adéu-siau.